L'Ajuntament de Bigues i Riells del Fai dona el tret de sortida a la desena assemblea jove, que enguany tampoc serà tradicional. La regidoria de joventut destina el 65% del seu pressupost per activitats destinades a la participació ciutadana, amb l'objectiu que els joves decideixin i liderin les activitats que es fan per ells al municipi. En aquesta edició hi ha dues convocatòries, la de les persones de 12 a 17 anys i les de 16 a 29 anys. La primera té temps fins al 7 de febrer per presentar les propostes i la segona fins al 14. De manera diferent, evidentment, que les clàssiques. De fet, les votacions són descentralitzades. Els de 12 fins a 17 anys tenen fins al dia 7 per presentar les seves propostes i votaran a l'institut. Farem reunions en classes en hores de tutoria, votaran allà, i els de 16 fins a 29 podran anar venint durant les dues setmanes abans de la gala a la cova a fer les reunions grupals, i tant vot col·lectiu com vot individual. Enguany es destinaran 700 euros a les propostes de la primera convocatòria i 1.200 als de la segona. A més, la segona franja d'edat tindrà la possibilitat de demanar inversions de millora amb un cost de fins a 2.600 euros. En aquesta edició, respecte a l'any passat, per exemple, hem augmentat el pressupost en inversions. L'any passat va ser una prova pilot, vam fer una petita partideta on es podia escollir una inversió, i aquest any hem doblat el pressupost perquè ja es puguin fer coses més serioses. El 25 de febrer se celebraran 10 anys de l'Assemblea Jove amb un acte al Centre Cívic de Riells del Fai. Els joves que encara no hagin votat ho podran fer allà mateix, i al final de l'acte es donaran a conèixer els resultats dels pressupostos participatius de joventut.